Hola, us vull explicar tot aquell PDF que vau rebre, les que us vau apuntar al curs gratuït Soc Creativa, que us ho devia, i ara és el moment, d'acord? Bé, aquí es tracta de gaudir del procés, d'aprendre coses noves, tècniques, perquè milloris el traç, perquè creïs coses diferents. La primera pàgina, la pàgina 2, és de millora del traç. El que has de fer en aquesta pàgina és només seguir aquests exercicis i anar practicant-los, si pot ser diàriament, seria estupendo. Si no, doncs quan de seguida que puguis. No et facis ratlles, fes un foli en blanc, sense quadrícules ni res, que això a poc veuràs com aniràs millorant en els exercicis. Vinga, anem a fer aquest. Aquest es tracta de que comencis. Això també és per escalfament de la mà quan anem a dibuixar. Fem una miqueta d'escalfament i després ens posem a dibuixar. Es comença. Aquí hi ha unes certes ratlles. No et capfiquis amb les ratlles, simplement es tracta de fer de gran a petit. Veus que no són igual que aquestes? I aquí de vertical i aquí en horitzontal. Comences a petit i vas fent més gran, intentant que et quedin rectes i aquí distants, vale? Que hi hagi el mateix espai d'aquí a aquí que d'aquí a aquí. Al començament potser costarà una miqueta, baixo una miqueta més, però després ho aniràs fent. Aquesta igual, és el mateix procés, intenta fer-lo una miqueta més llarg. Concentra't, mimetitza't amb la punta del teu llapis. El llapis, sobretot, que tingui molta bona punta. Si es va despuntant, li vas fer punta amb una maquineta. El següent, aquest és fàcil, que és fer una ziga-zaga en horitzontal, sense aixecar el llapis del paper. Això són exercicis de traç. El següent, una altra ziga-zaga més alta. Intenta no aixecar, respira, jo no pensa que estic parlant, ho estic fent, i ara aquí farem unes ondes. Igual intentar que quedin aquí a distants dintre el que es pugui. Unes ondes més. Ara farem, mira, dobleu-ho, poso així, poso més amunt. Ara què has de fer? Unes ondes més llarguetes. No tant aquestes d'aquí. Com que tens el paper, ja ho aniràs veient-ho. Intenta no aixecar, que quedin aquí distants i no aixecar el llapis del paper. Ara ja ho compliquem una mica. Anem a fer unes espirals. Això has de tenir com una cadència, com si no apretis. Fes que, jo estic apretant una miqueta més perquè es vegi bé en el vídeo, però no apretis. Fes que el llapis, o també ho pots fer amb retolador, però t'aconsello que ho facis amb llapis perquè així t'acostumaràs a la seva textura i tot. Vale? Que la mà balli sobre el paper, vale? Sense apretar, que moltes teniu la mania d'apretar. Val? I en fas un altre, el d'inrevés. Aquí, si convé, omples mig full, d'acord? De cada un, omples mig full. Ratlles rectes, ziga-zagues. Jo no faré un de cada perquè ho vegis. El vídeo està fet en temps real, no hi haurà edicions, ni talls, ni res, ni repeticions. Si no em surt prou perfecte, no passa res. Estic escalfant. Val? Vinga. Una altra, que aquesta és com unes ondes, però ziga-zaga a l'inrevés, com fer una floritureta. Ves fent que la mà, intentant, si vols te fas una ratlla aquí, una aquí, intentant anar de banda a banda. Es tracta que vagis agafant fluïdesa a la mà.
Vinga, una espiral de més gran a més petit. En horitzontal. Vale? I ara, de l'altra banda. Vale? Vas fent uns quants. Per fer això no has d'apretar el paper, Ho veus? Que jo no apreto. Ara no estic apretant. D'acord, doncs aquesta és la pàgina dels exercicis. Això és perquè vagis omplint fulls. Següent. Aquest m'encanta perquè aquest es tracta de que repassis. Vagis amb recte. Cada vegada que et trobis una rodona, l'esquives. No aixequis el llapis de paper, només l'has d'aixecar quan canvies de línia. Ara que trobem aquí un altre, doncs li donem el tom i seguim. I cada vegada anirem fent ondes diferents. No és que no aixeco el llapis del paper, sinó que segueixo. Aquí en trobo un altre, doncs vinga. Faig la rotonda. N'hi direm rotondes. Aquesta plantilla te la pots fer tu, no cal que l'imprimeixis cada vegada, cal que gastis tòner, i et vas posant les boles a diferents llocs cada vegada. A veure, jo vaig de pressa perquè tinc molta manya, però tu fes-ho més a poc. Intentar també que et quedin aquí distants les ratlles, Veus aquí, que se m'ha juntat una mica? Però no passa res, vaig a baixar una miqueta més. Que et quedin aquí distants, procura que et quedi aquí distant. Aquí distant, mira, ara fatal, com que estic parlant, aquí distant vol dir que hi hagi la mateixa distància entre línies. Aquí també me n'hi ha anat, estava pensant en una altra cosa. Això és per estar en el present, en l'aquí ara. Veus? Jo no tinc el paper recte. Tu has de trobar la teva postura com a tu et vagi bé. En això no soc gens acadèmica. Cadascú que ho faci com cregui que ho ha de fer. El resultat és el que ens importa en aquest cas, perquè és la pràctica, no el resultat de l'exercici, sinó el resultat de la nostra pràctica d'anar avançant en el traç. Aquest és el mateix, sense aixecar el llapis al paper, però en vez d'ondes, el que tenim són rectes horitzontals i verticals. Aquí m'he passat, no passa res, torno a començar, vaig cap aquí, cap aquí. Es creen espais estranys, Però no passa res, aquí l'importa és la pràctica. Igual, també, que vagin quedant aquí distants, que a vegades ho faràs més bé, ja veuràs. Més o menys això, que hi hagi un parell de mil·límetres entre línia i línia. El faré tot perquè el vegis. Vale? És que queda bonic també. I ara tenim aquestes ondes, aquestes ones, val? Aquí igual, amb cadència, que tingui una certa cadència al teu traç i ja veuràs com al final es va quedant com a més recta. Però es tracta de que no aixequis el llapis del paper. També aquí distant. I això et donarà agilitat, et donarà traç. T'has de fusionar amb la punta del teu
del teu llapis. Vinga. Ja la floreta, aquí es tracta també de donar el tom i arribar fins al marge del quadrat. Igual, no aixequis el llapis del retolador. Ai, el llapis del paper. El llapis del retolador. No aixequis el llapis del paper. Ves jugant amb els dits, amb la posició de la mà. No apretis. Fes que la mà et vagi ballant. Cada vegada els traços seran més grans i el que hauràs de fer potser és aixecar la muñeca del paper i fer-ho amb alçada, perquè potser els dits no et donaran. O moure tota la mà, desplaçar tota la mà. Veus? Aixeco perquè ho vegis. Jo ara aquí el que faig és desplaçar tota la mà. Moc tot el braç. Vinga, fins aquí. Si vols seguir fins al marge, doncs fins al marge. Aquí, una miqueta de traços bàsics de lettering, que això només és perquè tingueu un tastet. El que heu de fer és apuntar-se a un taller dels meus. Val? Aquí, això necessiteu un retolador de punta de pinzell. En aquest cas és de la marca Lira, però n'hi ha diferents marques, val? I aquí és baixo gruixut, pujo fi. Baixo gruixut, pujo fi. Veieu que el poso de costat? Baixo gruixut, pujo fi, baixo gruixut, pujo fi. Val. Següent. Pujo fi, baixo gruixut, pujo fi, baixo gruixut, pujo fi, baixo gruixut, pujo fi, baixo gruixut. Això és un mantra que us heu de posar al cap. Sempre és el mateix. Baixo gruixut, pujo fi. Baixo gruixut, pujo fi. Baixo gruixut, pujo fi. Feu tota la línia. Següent, comenceu pel fi. Aquest que és com pujo fi, baixo gruixut. Pujo fi, baixo gruixut. Al principi aneu a poquet, vale? Que al fi no us queda tan fi, que us queda tremolós, no passa res. Vale? La C. Ara fem prim, gruixut i fi. Prim, gruixut i fi. Que siguin rodonetes. Prim, gruixut i fi. Prim, gruixut i fi. No us frustreu perquè això necessita moltíssima pràctica i entendre bé la posició de la mà i totes aquestes coses. Així que si voleu aprendre més lettering, m'escriviu i muntarem tallers de lettering online. Cada 2 mesos intentaré fer-ne algun. A veure si depèn del temps que tingui. Aquest cargolet. Pujo fi, baixo gruixut, surt un fi. Pujo fi, baixo gruixut, surt un fi. Les meves alumnes del pati creatiu han tingut un taller de bonus, un bonus de taller de lettering, que van fer 3 hores intensives, que estan super encantades. Pujo fi, baixo gruixut, surt un fi. Pujo fi, baixo gruixut, surt un fi. Vale? I ara una miqueta d'ondes. No en facis tantes, pots fer una si vols, així, vale? Que també t'anirà bé, al començament que no en saps tant. I aquí igual, en fas una. Vale? Aquest traç és molt important. Bueno, tots ho són. I ara aquí, si ja controles una mica, doncs es tracta de que repassis totes les lletres. Jo t'aconsello que no les repassis per ordre, sinó que facis, per exemple, ara una H, vale? I t'atures a cada traç. Una N. No cal que passis exactament per on està el gris, perquè llavors el que fas és que et tremola el pols. Deixa't fluir, vale? El coquet de les lletres és molt guai tenir-lo.
Jo ara vaig de pressa perquè, bueno, tinc molt de many, tinc molt de traç. Tu ves a poquet, controlant la pressió del retolador. Ara faré una U. Ara faré una W. T'atures en els traços on t'has d'aturar. Quan s'acaba un prim, normalment et pots aturar. Veus com aquí no he seguit exactament el gris? No passa res, perquè si no és quan us tremola el traç. Una J, una K, una P, una B baixa. Vale? Si t'agrada fer lettering, no dubtis de fer un taller online perquè en 3 hores se n'aprèn moltíssim. A veure, aquesta pàgina hi ha diferents alfabets o diferents maneres perquè els combinis amb el lettering a l'hora de crear. Aquí és el mateix, els mateixos traços, però com amb lletra d'impremta, que diuen la canalla, no? Segueix el mateix ordre, baixo gruixut, pujo fi, baixo gruixut. La C és igual, la D, la E... Això és perquè practiquis. És exactament perquè tinguis diferents models. I també de majúscules, amb aquest estil, com d'impremta, que també te pot servir per l'altre. I sempre és el mateix sistema. Pujo fi, baixo gruixut, per exemple la S, la T, la D, la M... Aquí podríem fer una M d'una manera, com ens doni la gana una mica també, vale? La O, la P... I aquesta és una lletra com a false lettering, que l'únic que has de fer, ho faig amb rotulador perquè ho vegis, és fer el traç i duplicar-lo. Per exemple, faig una A. Això ho fas amb la punta de rotulador normal o amb llapis. Faig una A. Val? Doncs què faig? Duplico el traç aquí i el junto. La B. Duplico el traç i el junto. La C. Igual, duplico el traç. La D. Duplico el traç. Val? I això el que vull, si vull, agafo i ho pinto. Doncs ja tinc com un lettering, però de lletres majúscules. Vale? Això és fàcil, això ho sabràs fer segur. I ara anem a combinar totes aquestes coses que hem fet. Aquesta pàgina és perquè vegis que diferents tipus com de títols, no? Com una miqueta perquè puguis fer les teves composicions. Entre aquells abecedaris, aquestes d'aquí, aquí es tracta de que agafis un paper i creïs una paraula que tingui 3 o 4 lletres, per exemple, Pau, no? I les facis una miqueta com estan aquí o t'inventis títols. Per exemple, Pau, doncs seria fer aquest model d'aquí que posa hola. Primer el repasses, que seria fer lletra lligada. Pau, vale? Aquest seria fer Pau amb lettering, però amb una miqueta com de floritura i d'adornos. Ara us el faré, també perquè ho vegis. Pau. Llavors aquí agafo i poso uns adornitos per decorar-ho una miqueta. Vale? Es tracta d'això, de que... Vinga. Aquesta, que és com de lletra de pal, doncs seria el mateix, jugar una miqueta amb aquesta d'aquí, vale? Aquesta d'aquí. Com que tens els fulls, doncs faria una lletra molt gruixuda, i faríem això molt gruixut, faríem la A,
que te les pots inventar. Aquí es tracta també que t'inventis lletres, No que facis hola, que és el que hi ha en el paper, sinó que facis una altra paraula i així tu puguis inventar les lletres. Aquesta la faré així. I aquí, més petitona. Pau. Val? S'entén l'exercici, no? Es tracta que vagis fent una paraula amb de diferents maneres, amb aquest tipus de lletres que tens aquí, i també inventar-te-les. Per exemple, aquesta d'aquí, que és amb molta separació, doncs seria fer així, amb el lettering, seria fer... Val? Doncs vinga, anem passant les pàgines. És molt xulo aquest... Aquest m'encanta! Aquest m'encanta! Aquí sí que és creativitat pura i dura, vale? Ara vas tenint diferents exemples. Doncs mira, aquí es tracta, veus que hi ha diferents dibuixets? Això és molt creatiu. Llavors el que has de fer és que combinar diferents objectes de diferents característiques, diferents dimensions, coses inversemblants, juga com una nena petita, d'acord? Per exemple, què podríem fer? Mira, aquí podríem fer, el primer que m'ha vingut aquí, per exemple, el cucurutxo, la part de baix del cucurutxo, del gelat. Pots fer amb llapis, també. I què podem fer? Per què no hi posem un cactus? Vale? I aquí agafes la part de dalt del cactus, val? I fas un cucurutxo de cactus. Perquè vegis coses... Connexions diferents, que això és la creativitat. I no em diguis que no et surt, perquè això ho pots fer perfectament. Per exemple, un altre que podem fer, anem un globus. Doncs amb un globus podem fer un globus, potser això ja ho hem vist més, però perquè vegis que en forma de cor, vale? Que hi ha cors, hi ha globus en forma de cor també, no? Què més podríem fer? Una lluna, què li podem fer a aquesta lluna? Mira, la podríem... I encara que no sigui, doncs te les inventes. Aquesta lluna la podríem atravessar amb una fletxa. No sé si hi ha cap fletxa aquí, però mira, m'ha vingut al cap això. Com el cor del Cupido, fer el cor, m'ha connectat amb aquest d'aixòs, val? O sigui, travessar la fletxa, no sé, connexions d'aquestes així, és el que et sembli. Què pots fer amb una papallona? Doncs, què podem fer amb una papallona? Va, què podem fer amb una papallona? La podríem estampar amb un globus, però això ja és fàcil. Doncs mira, en vez de fer un colom missatger, que són el que porta les cartes, per què no fem una papallona missatgera i li posem aquí el sobre, que tenim un sobre aquí, vale? Doncs fem una papallona missatgera. No sé, es tracta de que facis connexions, val? I segur que et sortiran moltes coses. Aquest d'aquí són diferents fulletes, diferents exemples de fulletes, de flors, perquè les dibuixis i després creïs composicions amb el lettering que se suposa que has après practicant la línia de les ratlles, abecedaris diferents, doncs vagis creant aquest tipus de lletres. Jo t'explico
com fer, això és copiar-les, i t'explico com fer una d'aquestes que és molt senzill. Tu fas una rodona amb llapis, te fas la part de dins i te fas radis. Què fas en aquest radis? Jo ja ho faig directament amb el retolador de punta fina, vale? Fas el botó de la flor i cada radi és un pètal. Que aquí no m'ha sortit el cercle, la circunferència exacta, no passa res. Val? Llavors tot el que hem après dels traços, ara et servirà per fer aquests traços amb més seguretat. I ara aquí n'hi afegim un altre. Entre pètal i pètal hi afegeixes un altre. Vale? Esborres, espera que sequi, esborres, i ara el que has de fer és, amb el retolador de punta fina, amb la mà suelta, fer aquesta miqueta de nervis en les fulles, vale? I ja sabràs fer aquestes flors que són molt cookies. Ho pots fer en tot tipus de flors. Als meus cursos ensenyo a fer un munt de flors amb aquest sistema de punta fina, que les que vau fer el pati creatiu, aquell em vau fer, el pati creatiu, el Soc Creativa, la primera classe, que va ser aquell negre que us va encantar. Ara per fer aquest tipus de fulles es tracta, no sé, hi afegim alguna d'aquestes herbetes. Fas un nervi, fas una ratlla i crees la fulla. I aquí una altra que tingui fulla. Es tracta de vagis fent composicions a partir d'una flor. I ara aquí n'hi afegirem una d'aquestes, per exemple aquesta d'aquí, que a mi m'agrada molt aquesta fulla, que és, faig un nervi al mig i ara vaig a buscar sempre la punta, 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 de la punta cap a fora, de la punta. Val? I es crea, i aquí n'hi posaré una altra. Vale? I es crea aquesta cosa tan bonica del final. Aquí també, nervis. Aquí pots posar algun nervi en algun... Mira, aquí m'he deixat un. Pots posar algun nervi a la part de dalt. Vale? I ves creant les teves floretes. Aquesta és molt xula. Aquesta fulla és molt bonica perquè podeu crear coses molt xules. Que veieu que a partir de tots aquests elements he creat aquesta composició. Diferents fulles, diferents mides de flors, diferents herbetes, fulles diferents. És perquè el feu aquí o feu una altra composició. Val? I aquí en teniu més, aquestes són més senzilletes. La següent, una rosa. El nostre Sant Jordi que ens agrada tant. Aquí tens tots els passos. Cal que ho expliqui? Bueno, va, vinga, que la vaig a fer. Primer, fas una espiral que s'ajunti. Val? Juntes aquest tros. Veus? Juntes aquest tros, el pas 2. El pas 3, fas com un got. El pas 4, ho poso aquí per veure-ho, el pas 4. Li fas aquí una sortida i una S cap baix. Vale? El pas 5, fas una S que surti d'aquí, vas a trobar aquest on s'ha juntat i ara igualment vas a juntar baix. Ja tens la rosa muntada. Aquest espai que tenim aquí, veus que no queda exactament com està aquí, però no importa. No hi ha cap rosa igual. Aquí li fas una altra. El següent, què és? Perquè no ens quedi que al darrere hi hagi un altre pètal, com si la rosa es anés obrint, el fas així, o quadradet com està aquí. Pas 7. Pas 7 ja l'hem fet. Pas 8. Tija i 2 fulles que pengin d'aquí. Val? I pas
nou, que és crear la fulla. Aquesta te la faré en llapis perquè la vegis i després l'esborrarem. Fas un arc i un arc, li fas el nervi al mig i ara, a partir d'aquí, fas una ziga-zaga, que com que tindràs el traç que has fet en els primers exercicis, val? I ara ho repasses i ja tens la fulla. Aquesta no m'ha quedat gaire bé, l'arreglem. I doncs esborres el llapis perquè la fulla et quedi, perquè les roses tenen aquest tipus de fulla. No m'ha quedat gaire bé, però ara la tornaré a fer, perquè la vegis bé. Bueno, en el dossier la tens superguai. Faig un altre aquí, sense... Així també estaria bé. Vale? I també aquí pots fer algun nervi aquí. Vale? Doncs ja tens una rosa per dibuixar per Sant Jordi. I després, amb tot el que has après, la rosa, el tipus de lletres, que pots fer les que vulguis, pots crear un cartellet, mira què tal, un cartellet per Sant Jordi. Pots repassar aquest, però estaria bé que fessis el teu. D'acord? Doncs fins aquí el dossier, la làmina de Sant Jordi, la rosa de Sant Jordi, les fulletes, la làmina amb flors i lletres, aquí perquè aprenguis a fer les flors i lletres, aquest de creació, que és molt xulo de combinar coses, abecedari, imprimir gruixut, lettering, doncs això, traços i més traços. Aquestes dues fulles t'aconsello que les facis sovint, val? Perquè aniràs agafant traç i te servirà per fer tota la resta de contingut del dossier Soc Creativa, d'acord? Doncs això. I també hi havia aquesta, és veritat. Vale, doncs bueno, aquesta seria el mateix. Te fas una lletra i combines aquestes floretes que t'he ensenyat a fer amb lettering o no, o simplement amb això, que les pots pintar de colors, pots fer el que vulguis. A partir d'aquí ja és cosa teva de crear. Espero aviat tornar a fer algun curs gratuït, fer classes perquè les pugueu veure tothom, però tornaré a obrir aviat les places del racó creatiu. Si algú està interessat, doncs que m'escrigui i li diré com. Doncs vinga, espero que us agradi molt. Disfruteu-lo i sobretot practiqueu. Tras. Qualsevol dubte m'escriviu aquí al vídeo de YouTube. I ja està. Si teniu dubte de material, del que sigui, també m'ho podeu posar. Jo us posaré a la pàgina de l'Amazon on tinc jo tot el que utilitzo, perquè si us agrada, doncs ho pugueu comprar a partir d'aquí. Vinga, doncs, a practicar, noies. Adeu!